Són les tarifes que tenim publicades a internet, públiques, és a dir, qualsevol pot accedir a les nostres tarifes. Aleshores, aquí, quan es produeix una defunció, és la família que ha de pagar, d'abonar, diguéssim, el servei, en aquell moment. Ha començat a oferir-se a les famílies. És un tema de finançament, és a dir, que la família ho pot pagar en diverses vegades, sense interessos fins a un determinat període de temps i amb un interès molt baix a partir d'un determinat moment. Fins ara, és a dir, totes les empreses funeràries tenen l'obligació d'enterrar un percentatge dels seus serveis a aquelles famílies que no tenen mitjans econòmics. Nosaltres aquest any, l'any passat, si no m'equivoco, vam fer sobre uns 480 enterraments de famílies que no tenen mitjans econòmics. Aleshores se'ls cobreix tot el servei, el que passa que, clar, això se'ls fa càrrec l'Ajuntament de Barcelona. Aleshores, per fer-ho, normalment sempre venen a través d'assistent social. Això s'ofereix el servei mínim, que és el que oferim, que és el fèretre, l'acondicionament del difunt, la cerimònia i després l'enterrament a un nitxo al cementiri. No hi ha sala de vella, però evidentment sempre que hi ha un cas d'aquest tipus i hi ha una família en aquestes circumstàncies sempre se'ls ofereix una sala que estigui unes hores amb el difunt. Normalment no ve la persona més afectada. És a dir, suposem, es mor l'avi a casa, i l'avi té la seva filla i té el seu gendre, i té 3 nets, i aquests nets tenen, no sé, ara m'ho invento, 25-30 anys. És a dir, segurament la filla no vindrà a tramitar el servei, vindrà segurament el gendre amb els nets, que encara que estiguin afectats per la mort, segurament són els que estan, entre cometes, el que nosaltres diem més sencers a l'hora de poder decidir. Has de tenir dues actituds. Primer, empatia, és a dir, posar-te en el lloc de la família, què és el que vol la família en aquell moment, però per una altra banda has de mantenir-te els teus sentiments una mica apartat, és a dir, has de mantenir-te professionalment, és a dir, estar al servei de la família, que la família vegi que col·labores amb ells i sobretot que els intentes facilitar aquest tràngol que és el tanatori, la gent, la cerimònia, la sortida, l'organització del servei, però per una altra banda no pots deixar-te influenciar pels sentiments, per la situació familiar que vegis quan entres a una sala de vetlla a parlar amb una família. Aleshores has de mantenir aquell equilibri de dir, jo estic al seu servei, vostès demanin el que vulguin i jo l'intentaré solventar. Però si emocionalment t'impliques, la família moltes vegades també ho veu com una intrusió. Aleshores tampoc és bo. I ja aprens quina és la frontera i quin és el límit que no pots traspassar.